Com bé saben, aquesta mitjanit comença la campanya electoral. Doncs bé, a partir de demà divendres i fins al 25 de maig, Olot Televisió i Ràdio Olot oferiran entrevistes i debats a tots i cadascun dels candidats i candidates a les properes eleccions municipals. Ho faran amb entrevistes als candidats d'Olot i també als de pobles on només s'hi hagi presentat una candidatura i amb debats als municipis on hi hagi més d'una llista. El primer serà demà divendres a partir de 8:45 del vespre amb el debat de Sales de Llierca, Miquel Palomeres i Violeta Albero, i l'entrevista a Albert Fàbrega, el candidat a Sant Ferriol.